Bona nit a tothom, gràcies al Miquel. Com dèiem en la crida de les assemblees obertes i acompanyant o en suma del que s'ha exposat fins ara per part dels companys, és el moment d'implicar-se. És el moment d'implicar-se com a CUP d'Esparreguera i com a veïnes i veïns de la vila. L'Ajuntament ha de deixar de ser un simple gestor i prendre'n part, actuar en la problemàtica social actual. Aquesta acció ha d'anar amb la intenció d'assolir la transformació social que justament els nostres temps demanen. S'han de crear estratègies en pro del benestar social i el seu accés universal. La situació impera i la situació ens marca els ritmes. La crisi no és només una paraula temuda ni només una paraula que està en constant presència als medis. La crisi és la nostra realitat social, la qual ens colpeja a totes i a cadascuna de nosaltres. Una crisi que és resultat d'una perversa gestió política i financera en mans de les elits del poder, responsables de la violència estructural i les causes de l'exclusió social. Les mateixes elits polítiques i econòmiques que, lluny de treballar en pro del sistema de benestar, ha desatès la seva responsabilitat pública i s'ha agenollat davant de les necessitats del mercat. Hi ha veïnes d'Esparreguera que encara actualment viuen sense tenir resoltes les necessitats bàsiques i, per tant, viuen en una situació d'urgència social. Algunes d'aquestes necessitats són visibles i d'altres encara ara resten invisibilitzades. Hem de tenir present i en som conscients que en una situació d'emergència social com l'actual, el perfil de persones en risc de vulnerabilitat és molt heterogeni. Totes nosaltres som vulnerables. I, per tant, tenint en compte aquest perfil heterogeni, no hi ha hagut i tampoc hi haurà polítiques adients fins que totes les persones hi tinguem veu. Vindran promeses i discursos plens de paraules que són més pròpies de la lluita popular i dels moviments socials. Paraules, moltes d'elles avui dia segrestades per la demagògia i l'angoixa que genera les ànsies de poder. Vindran també lideratges personalistes amb la retòrica d'aquell qui ens ve a salvar, però bé sabem que només el poble salva el poble. Sabem qui ha estat còmplice, quins agents, partits i institucions han creat i permès aquesta violència i no estem pas esperant a que ens vinguin a donar permís per sobreviure sota les seves condicions. Som i estem aquí per actuar i enderrocar aquestes estructures de domini. Creiem que només així i només d'aquesta manera podrem construir entre totes juntes el camí cap a una vila inclusiva i que realment defensi la justícia social. Com bé sabem, les elits dominants ens han intentat fragmentar i ens han intentat alienar del que és la nostra responsabilitat compartida, criminalitzant la pobresa, cronificant l'exclusió i apretant i castigant encara més les classes populars i els grups que són més vulnerables. La mobilització és la nostra eina. La mobilització és l'eina que tenim les classes populars i que s'ha d'utilitzar per mantenir sempre desperta la consciència col·lectiva. Des de l'Assemblea entenem la corresponsabilitat com a peça clau del canvi i, per tant, necessitem d'un ajuntament que afavoreixi la creació del teixit social i que aquest teixit social sigui viu i que sigui inclusiu. És necessari el diàleg entre l'administració, agents, entitats socials i tots aquells actors que estiguin implicats en processos o serveis d'inclusió. Proposem la creació d'un espai de coordinació i treball conjunt per tal de facilitar el treball en xarxa, la col·laboració i l'acompanyament a noves sinergies. Recollim de l'assemblea oberta que vam realitzar la petició de crear una taula de tercer sector i consells municipals consultius en matèria d'acció social. Considerem aquesta taula com l'eina d'articulació bàsica i com a estratègia per agilitzar els processos d'intervenció avui dia burocratitzats. Hem de ser àgils en donar resposta. Un dels nostres objectius és treballar en accions de sensibilització i prevenció de les conductes que generen exclusió i promoure la participació activa de grups en risc de vulnerabilitat social. I és que la cohesió social només existeix quan la diversitat no és un problema, sinó una de les moltes riqueses que té Esparreguera. Quan nosaltres des de la CUP Esparreguera parlem d'acció social, estem parlant de justícia i apoderament de la ciutadania. Parlem de fer front a les violències del mercat i de la responsabilitat política i pública del consistori. És per això que considerem, i això ho considerem d'una manera molt important, que les entitats voluntàries han d'arribar sempre després de que els serveis bàsics estiguin garantits. No podem seguir permetent que aquestes facin de pagafocs,
Les entitats voluntàries no poden ser el pal de paller, les entitats voluntàries no poden ser el suport de tota l'estructura d'acció social en un municipi. Tenir una societat civil organitzada no es pot traduir en oblidar la responsabilitat pública. En aquest sentit, trenquem la lògica assistencialista que s'ha establert des de l'equip de govern. Rebutgem frontalment el concepte de caritat, perquè és aquesta caritat justament la que ha provocat el clientelisme i la que perpetua des de llavors la precarietat. No podem permetre que aquest assistencialisme sigui la moneda de canvi per eludir les responsabilitats públiques. Quan aquestes agressions succeeixen a la nostra vila, cal preguntar-se per a qui ha estat treballant el nostre Ajuntament. Cal preguntar-se en qui ha estat pensant aquests últims 4 anys. L'Ajuntament ha de treballar en pro de la qualitat de vida de les persones i la seva autonomia, de totes aquelles persones que habiten al municipi, garantint el seu accés universal als equipaments, als recursos i als serveis. El consistori ha de treballar per garantir la circulació social efectiva i ressignificar la ciutadania com a subjectes de drets i deures, més enllà de la seva edat, de la seva classe social, del seu gènere o de la seva procedència. Des de la nostra candidatura d'Unitat Popular i havent realitzat un procés de debat i participació assembleària, considerem prioritari resoldre els mínims necessaris per poder dur a terme una acció social de qualitat. Mínim com, per exemple, que l'equipament de serveis socials sigui adequat per poder dur a terme la seva tasca. En aquest sentit, plantejaríem, per exemple, la nova ubicació de serveis socials en un espai com podria ser el que actualment és Cal Trempat. Tenint en compte que actualment els recursos són insuficients i estan saturats, cal crear recursos específics per la plena inclusió i prevenció de les situacions d'emergència i poder alliberar tot el pes i tota la càrrega que actualment porta sobre serveis socials. De la mateixa manera, cal fer un bon diagnosi i ser, sobretot, transparent amb les dades, saber què passa al nostre poble i així poder donar resposta i adequar els recursos a aquestes necessitats detectades. Es prioritzaran, doncs, les necessitats de les persones en una situació d'urgència i la cobertura de les necessitats bàsiques. Com hem dit, és l'assoliment dels drets socials i així com també les necessitats dels col·lectius més vulnerables a l'exclusió. S'acompanyaran iniciatives com la targeta Moneder per assegurar l'alimentació de les persones que estiguin en una situació de risc. Tenint en compte la diversitat de necessitats específiques en funció del seu cicle vital, considerem que també cal incloure aquí una perspectiva intercultural i de gènere interseccional. Proposem la creació d'espais de criança i de relació en infància. A nivell de joventut, considerem que els joves són a dia d'avui uns dels estrats socials més vulnerables. Cal dotar els joves d'una millor informació i assessorament i realitzar activitats de prevenció i sensibilització en espais d'educació formal i informal. Afavorir aquests espais d'associació i de relació autogestionats, com abans plantejava el Miquel. Volem un pla d'ocupació juvenil per poder realitzar seguiment i acompanyament tant del que és el procés educatiu com el que implica el salt al mercat laboral i potenciar adequadament el que és la borsa de treball. Tanmateix, considerem necessària la creació d'un casal de joves i veiem possible l'adequació de l'espai de la Biblioteca Vella com a escenari on poder realitzar aquest servei. En el gruix de la població adulta, considerem que una de les problemàtiques principals a dia d'avui, de manera molt òbvia, és la situació de les persones en atur o en una situació laboral precària. Sent aquesta situació d'atur una de les problemàtiques que impliquen unes més greus conseqüències. Cal, doncs, la creació de programes d'inserció laborals dirigits a la població que està a l'atur i fent partícip al mateix col·lectiu tant del disseny com de la creació d'aquests programes i promovent la seva participació real en tot el procés. Invertir en educació de persones adultes tant a nivell formal com informal per poder realitzar processos educatius i formacions que d'una vegada per totes siguin realment de qualitat i que tinguin les demandes de població. És a dir, entendre el que és l'educació de persones adultes com una eina d'empoderament i no només per posar 4 números en un llibre de propaganda electoral. Considerem imperatiu millorar els serveis d'atenció domiciliària per a persones grans i poder realitzar tarifació social en l'accés al servei per tal d'eliminar la llista d'espera que actualment existeix. Considerem que cal dotar de significat la tasca de la cura. Per aquest motiu necessitem crear un programa per donar suport a tots els cuidadors i cuidadores que actualment estan atenent a aquelles persones que són grans i dependents i poder facilitar l'assessorament i acompanyament de la persona responsable, facilitar el seu descans i així també afavorir els serveis d'atenció tant emocional com psicològica. Trobem necessari la creació d'espais de trobada i d'ajuda mútua.
Són objectius que hem d'aconseguir perquè la situació ens demana i, com hem dit, la situació ens implica. Per acabar, voldríem fer ressò de les paraules de la filòsofa i feminista Simone de Beauvoir quan diu: el present no és un passat en potència, és el moment de l'elecció i de l'acció. Per tant, ens toca decidir i hem d'actuar. Ens toca capgirar el nostre present. Si bé hem parlat de benestar social des del punt de vista de l'acció social, això no quedaria cobert sense incloure l'urbanisme com a espai i escenari on aquesta interacció social es fa possible. Qui ens presentarà la dimensió de territori i urbanisme, en aquest cas, és l'Aleix Escursell, el nostre alcaldable, una persona coneguda al poble per la seva implicació en moviments socials, així com per la seva trajectòria en la vida associativa i cultural d'Esparreguera i participació activa en diverses entitats de la vila. Moltes gràcies.